Mira, aquesta és una proposta que s'ha fet una mica a mida, inicialment. En el nostre poble es fa el cicle de paraules nocturnes. La vida. Un problema per solucionar. Una equació sense enigma. Quins temps tan estranys em toca viure. Foragitada d'un agradable somni, miro al voltant. De les cases van fora la gent i des del carrer es miren les finestres dels pisos sobrers. I els que encara les habiten també se senten buits. L'espectacle, la performance, diguem-ne, i les poesies parlen d'una crisi, però també d'un procés per anar païnt aquesta crisi, no? Té per objectiu, i ho deixa, potser de les coses que deixa més explícites, recuperar el sentit de les coses o recuperar el sentit de les coses a través del sentit de llenguatge que sovint té un ús més aviat pervers en els àmbits i oblidem el que diem literalment, el sentit dels mots. A poc, sense adonar-me'n, he oblidat el sentit dels mots. He oblidat qui sóc, qui volia ser. Vaig fer la proposta amb un amic meu, amb Pep Prat, per muntar una petita performance, diguem-ne, on s'inclogués poesia, però també hi hagués música i també hi hagués poesia no només declamada, sinó cantada. I a mi em toca, com a personatge, ser el dolent de la pel·lícula, però que després, quan m'he sentat al piano, representa que sóc la segona part de l'espectacle, on la música intenta recolzar tot aquest sentiment. Però amb el teu nom faria el camí i un ram de noies no em fora un ni la cançó sota el drinc de la copa vaixells de guerra vinguessin a port. Però hi aniria mariner de popa. I de tots aquests diàlegs que hem anat fent, i al final també vam veure la necessitat de tenir un director que ens ajudés una mica a marcar pautes. Paraules d'ahir per avui és un espectacle d'aquests que fa il·lusió dirigir perquè comencen del no-res, amb una reunió, per dir quasi d'amics, amb unes voluntats molt fermes. Crec que en aquest país necessitem gent amb aquesta iniciativa de necessitar explicar coses i de necessitar posar-se dalt d'un escenari per viure davant de la gent alguna idea que tu tens al cap, alguna emoció que tu creus que has de transmetre i que no saps com fer-ho. Crec que la Maria Elena de Tolosa ha fet el paper d'aglutinar aquest equip, de cridar-nos a tots per treballar plegats i hem creat un espectacle molt entenedor, però al mateix temps molt suggeridor. Que ansietat arribant. Els meus pits són com dos ocells engabiats quan els teus dits els cerquen per entre les fulles i les flors dels vestits. I quan fulles i flors cauen a terra que l'amor porta d'alla, són com dos peixos que se t'escapen de les mans per les crestes onades. Avui tancaria llarganaix en una barca. Amor d'estrella que apunten al cel
Elles ja venien abans no haguéssim obert els ulls. Els ulls. Me'ls he volgut arrencar tantes vegades els ulls aquests darrers dies. Crec que en tindria prou amb la vida i les olors. Sentir les fulles dels freixos, com dringuen quan les pentina el vent. El pintor és de la família. Jo he viscut tota la vida amb les pintures del pintor perquè és el meu tiet. Bueno, per mi ha estat un plaer veure quadres meus, alguns de fa 30 anys que estan pintats, no? Sobretot els més figuratius, aquelles dones estirades, no? I content de que li hagi proporcionat un bon coixinet de sensació visual. No? I els cavalls es desboquen, i els cavalls es desboquen, els cavalls es desboquen. Hi ha paraules d'ahir per avui, perquè la vida és una crisi constant, aleshores hi ha gent que pot mirar l'espectacle i el pot viure molt en el moment present, hi ha gent que pot veure l'espectacle i es pot sentir molt interpel·lat personalment, indiferentment del context històric que estigui vivint, i hi ha persona que senzillament el pot gaudir pel fet de veure algú a dalt d'un escenari, amb aquest recolzament de música i d'imatge i de text, que va passant per diferents estats emocionals, i que segurament tots a la vida hem passat per aquests diferents estats emocionals.